Comencem? Sí, heu repartit sovint que hem d'acabar. Sempre que tinguem aquí una cosa estranya. Sí. Bona tarda a tothom, benvinguts a la Gaia. És un plaer per a nosaltres tenir aquí avui a la Glòria i a la Carme presentant un llibre sobre dones. Hi ha molts homes, això va molt bé. Suma-te igual per recolzar-vos a vosaltres i a qui voler estar aquí a la Gaia amb nosaltres. I res més, promet aquesta ballada, amb els llavis que tremolen. Expliquen realitats de dones que han patit experiències precisament de desigualtat, de gènere, de desigualtat de rol. I per tant, al final, la dona, amb l'esperit de superació, això ho explicarà millor elles que jo, però amb el seu esperit intacte de superació, superen l'obstacle i lluitant. I això és molt important per aquest moment. Abans de passar al que és la literatura pura i dura, doncs molt millor que ens expliqui una miqueta quines polítiques estan fent seguint, com ho veuen des de la Secretaria i per tant com ho veuen des de la dona. La Merche. Moltes gràcies. Jo porto la Secretaria de la Dona a tot el Vallès Oriental i després a cada municipi n'hi ha una representant de la Secretaria de la Dona. Nosaltres el que treballem i estem començant a treballar molt és la igualtat entre dones i homes, perquè jo crec que les dones hem de ser visibles. A vegades nosaltres mateixes diem ostres, he trobat un lloc de treball aquí, però ho sabré fer, estaré a l'alçada? Doncs sí, estarem a l'alçada i ho hem de fer. Perquè els homes sí que és veritat que a vegades diuen vostè serà director general de... no sé, doncs sigui. Sí, jo l'agafo. Perquè ells ho tenen clar, no? Nosaltres tenim aquesta por d'explicar aquesta nova societat, l'hem de crear nosaltres, no hem de deixar que la facin per nosaltres, l'hem de fer nosaltres. Hem d'aprofitar companyes i companys que tenim tots els dies al voltant, perquè de tot s'aprèn. I nosaltres les dones representem el 52% de la població i hem d'estar representades en igual de condicions. I hem de reivindicar el nostre paper. I penso que nosaltres hem de fer un pas endavant per empoderar-nos, perquè les dones som el passat